Què tal, people, ladies and gentlemen? Mireu on estic ací dalt. Bueno, vaig a presentar-vos, vaig a introduir-vos este pedazo de joc tipo arcade que havem fet en Alcoyanos por el Mundo. Es diu Paella Adventure. I com pots veure, l'aventura valenciana més èpica de tots els temps, defent la tradició culinària de les invasions dels fantasmes gastronòmics. Eh? Vol dir que n'hi ha quatre etapes, la última, el mostro final, és València, la Capi. Vol dir que deixes tres pantalles anteriors, de forma aleatòria tens que anar superant una sèrie de pantalles. És el més pur estil Pac-Man, ¿vale? Mon anirem al postiguet. Ara m'ha tocat, anirem al postiguet per fer també Xàtiva, Cosentaina, el Capità Maro Alcoi, ¿vale? I com podeu veure, pues és el típic joc de comer cocos, però és una paella la que va per ahí funcionant, m'acaben de matar diverses voltes, està posant això complicat, i tens que anar agarrant els ingredients de la paella. Per exemple, n'hi ha tomaca, n'hi ha conill, n'hi ha pollastre, i pots trobar-te pues, problemes, pots trobar-te mesetaris, pots trobar-te a xefs nefastos per a la història culinària valenciana, o gent de la cultura popular valenciana que pot ajudar-te i pot donar-te punts. Per exemple, està Joan Monleón, està també Ximo Bayo, està també Amàlia Garrigós, que el tira una maneta donant-te punts, està la mama d'Alcoi, està el tio Pastilla, vol dir-te que n'hi ha gent interessant. Jo ara m'ha quedat ahí parat, mireu si podeu veure la boleta. Per ja, bé, oh, game over, m'acaben de matar. Vale, però pots fer un xupito de castalla, castalla, un xupito de castalla, i continues en la... Estava a punt de pillar-li una vida al tio Pastilla i m'ha pillat. Pues bé, són diferents pantalles, estem en on anirem al postiguet. Mireu a veure si podeu... Ai, em torno a matar. A veure si puc passar-ne alguna. Game over, començar des de zero. Bueno, ara en comentaris el passe el link. Fes-li una ullada, juga un ratet a veure com ho veus i posa'm els teus comentaris. A veure què el pareix este videojoc arcade Paella Adventure. Adeu!